27 de la seva TDT. Som Notícies TVs i estem passejant per la Marina, com totes les setmanes, vostès ja saben. Avui mos toca anar a un poble entre muntanyes, un poble idíl·lic, preciós, en restos de castell, i, bueno, millor que vostès passegen amb nosaltres per Relleu. Com veuen, els pobles xicotets estem donant-nos compte que tenen moltíssima cultura i que, bueno, que tenen molt per a contar. Avui tenim per a parlar de Relleu, tenim a Francisco Luis García Picó. Bona nit, benvingut. Ell també el coneixem més per Coco i és el president de la Societat Lira Relleuense. Com Francisco Luis García, a Coco, ell és, i on el veuen, és tot un president de la banda, la Societat Lira Relleuense, que per cert és una banda de música fantàstica, com quasi totes les bandes, però quan jo l'he sentida més, perquè ha vingut on hem estat nosaltres, moros i cristians, molts anys, i sé que toquen molt bé. Des de quan des de quan hi ha banda de música en Relleu? No esta, abans. Vostè sap des de quan? Abans crec que hi havia un grup que diuen els Exploradors. Els Exploradors. En 1800 i algo. Però jo no tinc ningún dato de esa banda. Després sé que esta banda es va fundar en el 1923. En 23? Sí. I ha continuat sense parar? Va parar les anys de la guerra, sí. Però llevant d'aixòs anys ja ha estat en actiu. Ha estat en activa, sí. Qui és el mestre que du actualment la banda de Relleu? Pues ara mateix és un xic que precisament és de Relleu. Li diuen Antonio Vicente Usalves. I va bé la cosa? Va fenomenal. Ara ja tenim una il·lusió tots perquè és que ens dona, ens motiva. Les ensaios no resulten ni que pesats. Estem 2 hores i se'n passen. Se'n passen volant. Quan diu ja ha acabat, ja s'ha acabat. Molts músics teniu a la banda. Doncs ara som 55 o 56, per això estem. És una barbaritat, perquè molts habitants de Relleu. Doncs jo crec que hauran 1.100, sobre 1.000 estaran. Sí. I educandos també en tindreu una escola Sí, educandos d'educandos? tenim una 50 d'educandos. Una 50? 40, 45, per seran tots els xiques del poble. Tots, no s'escapa ningú. I el mestre dels educandos, qui és? Pues hi ha diversos mestres, diversos directors, hi ha professors de metal, de saxo, de clarinet, de percussió, de solfeu, que hi ha diversos. Clar. I teniu guanyats prèmits? O guanyem els prèmits? Pues la banda Relleu no ha sigut una banda que s'hagi anat a molts certàmens, però ja fa molt d'anys, encara no era jo ni músic, crec que, si vos tinc entès, en un certamen que es feia en la vila, va compartir el primer premi en la banda d'Antella, crec. Està molt bé, no? Sí, però que ja... Després hem anat a un certamen d'Altea, que eren els primers certamens que es feien en Altea, ahir no vam guanyar res. Vam participar, que és l'important. L'important, exactament. I després vam fer un altre que el dia del certamen de la UNDEF, que era de moros cristians, en Alacant, en la plaça Baus. Tampoc vam recibir ningú premi, però vam participar. Vau estar ahí, que és lo important. És lo important. Que és lo important. Teniu una sede pròpia, un casal propi o...? Pues sí, des de fa ja, des de l'any 89, que tenim un auditori de 300 metres quadrats, que és de nosaltres, clar. I ensaieu ahí? Sí, tenim un saló de concerts, tenim un altre costat on ensayem, aules per als professors i un xicote hall per... Ah, molt bé, molt bé. I això és vostre propi o vol deixar l'Ajuntament? No, això el vam fer nosaltres, va ser costejat tot per els músics. Els músics, clar, en aquell entonces, com totes les coses, falta de duros. Entonces els músics van deixar una quantitat a la societat. I d'ahí, dels contractes i de fons, això, hem anat fent-lo. Després d'haver-lo fet,
la Diputació ens ha donat els diners i ara pues, tenim pues, l'ajuda de l'Ajuntament que tenim, que estan portant-se de meravella en la banda, ens ajuda, ens posa l'aire, bueno, ens ajuden tot. M'està que ajuden, que vosaltres aneu per ahir duent la bandera de Relleu per tota la comunitat. On aneu, porteu Relleu. D'una forma, això és important. Si Relleu es coneix molt per ahir, doncs nosaltres tenim part de culpa. Exactament, per això dic jo, que s'arrasquen els diners de l'Ajuntament, que vosaltres sou... Tenim que demanar més coses, perquè la vida m'ha de demanar i és que me'ls donen. De demanar que no quede, que llepar i llevar sempre estan a temps, no? Sí, sí. Bueno, pues anem a preguntar-li al senyor Coco, m'ha agradat el nom, m'encanta aquest nom. Sí. Vostès, per exemple, què deixen? Hi ha festes de moros cristians, es quidren, es contraten, com està això? Pues mos busquen, venen, parlen amb nosaltres, fem un pressupost, mos accepten, hi ha un... Tira floja. El regateo que fem que són moros també. Hasta que es fa, es firma i quan ve la fetge, pues... Fan 2, 3 dies... Les que ens demanen, segons també els músics que ens demanen, igual ens demanen 18, ens demanen 20, ens demanen 50... Claro, segons la quantitat de músics es paga. Segons les actes que siguen ahí, si és un desfile, pues ens demanen 50 o 60 o 80. Lo que pasa que, claro... 80 té que agarrar gent d'altres puestos. Ja tenim que buscar gent d'altres bandes. Però bueno, teniu molt renom i teniu molt... almenys en festes que jo vos ha vist, i també vos ha vist en concerts festers, de música festera, en la vila també vos ha vist. Sí, l'últim que hem fet de música festera fora de Relleu va ser en la vila. En la vila l'any passat. Sí, va ser l'any passat. Sí. I duieu xeremites també, crec que. O vau fer un concert en xeremites? No, nosaltres no duiem xeremites. El que passa que una de les bandes que va actuar eren només xeremites, que precisament era d'allí de la vila. Sí. Quins són els pobles on Relleu va més, assisteix a més actes, o el contraten més, per ser més mercantilistes? Bueno, pues un poble on sonem anar prou és la vila. La vila. Alacant, el barri de Sant Blas. A les Fogueres. Fogueres i els moros del barri de Sant Blas. Xixona, a Sella, sonem anar també. Sí. Quantitats de pobles que Nucia, Benidorm. Coco, teniu a banda de la banda de música, vull dir, teniu algun conjunt de xeremites o de música de folklore? Ara han tingut xeremites, ara ja no tenim. Ja fa un temps que s'ho van deixar, però que n'han tingut. No heu tingut. Hem tingut també un grup de percussió, quan anàvem a fer desfiles així en els moros cristians, també molt enduiem, però ara això ja no tenim res. Separat, no? Separat la cosa. Separat. Que era gent jove, la gent jove fent-se major, no està vinculat ja dins de la societat i ja anar ja deixant-se. És que el folclore autòcton sempre és la xeremita i el tabal, o balladores que ballen... No, d'això no tenim res. D'això no teniu. És música. S'han dedicat tots a la banda, vamos, que han dit 60 o 70 persones anem a tocar música i a fer-la bé, i val més una cosa bé que dos mal, i està molt bé. Molt bé. En Relleu, per exemple, molts dies d'assajos feu? Fem 2 dies d'assaig. A la setmana? Sí. Aneu o no aneu a cada puesto, s'ensaja? Sí, totes les setmanes. Ara en el mes de... Vam fer l'últim concert en Panadal, i ara estem de vacacions fins el primer divendres de febrer. Sonem a ensenyar tots els divendres i tots els dissabtes. Quina és, diguem, dins de la banda de música, on hi ha més gent? En metal, en madera, en corda? On la gent li apeteix més estar? O almenys s'ha de dir igualat i ja està? O com és això? Normalment, quan els educandos, quan anem a donar els instruments, algunes voltes demanen ells el que volen tocar, però també nosaltres posem la part de nosaltres, entonces, segons més fa falta instrument, és una norma que tenim. Sí, per reforçar això. Perquè hi ha molta gent que li agrada el clarinet. Tots volen clarinet. Entonces quedaria l'altre despoblat d'instruments. Entonces, nosaltres
intentem encaminar a la gent a lo que més fa falta. Sí. I de fet estem baixint-nos prou bé. Bueno, pues, moltíssimes gràcies.